Bones, bona tarda. Què tal? Com esteu? Vinga, va. Ja és divendres, Anem pel hit, pel Xavi a les 7 de la tarda. I acabem el divendres. Sí? Recordeu, segueixen les activitats a Claror de casa demà, dissabte i diumenge. Així que, a tope, Què tal? Com ha anat el dia? Com ha anat la setmaneta aquesta? Bé? Bones a tots, bona tarda. Vinga, que entri gent aquí, que entri gent. Hola, Graus. Sí, divendres. Ja queda menys per veure'ns als clubs, Ja està, això, ja està. Ja estem preparant les reobertures de Claror. Sí, estem preparant totes les reobertures de tots els clubs, de l'Esportiu, del Marítim, de la Sardenya, de tots. Així que ens hem de posar a tope per estar allí, Vinga, hola Esther, hola Mary, hola Maribel. Ahí, para ganarte una pizza y unas birras, Aquí tratas, meus, Vinga, un minutet i comencem. Mira, primer que res, Eliana, bones, primer que res, material d'avui. Una colxoneta, com sempre, per estirar-nos al terra. I unes manuelles, sí, dues manuelles. 2 quarts de llegums, el que dic sempre, 2 ampolles d'aigua, el que vulgueu, sí? Algo fàcil, que no pesi molt. Hola, Susana. Bueno, avui, el hit d'avui, és un hit de 45 minuts, ja veieu que estic rient, no? Avui serà bo, que no patiu. Us ho dic bé, hi ha 6 sèries. Mira, 6. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. D'acord? 6 sèries. I de les sèries hi ha 2 blocs. Sèrie 1, sèrie 2, sèrie 3 i tornem a fer sèrie 1, sèrie 2 i sèrie 3. Total, 6. D'acord? Primera sèrie. A 30-15. Sèrie cardiovascular i de potència. Segona sèrie. A 20-10. Sèrie de treball de core. I tercera sèrie. A 20-10. Sèrie de força. Val? Tot això serà un bloc. I després tornem a fer un altre bloc. Cada bloc 3 sèries. Total, 6 sèries. Ok? Així que res, senzill. A l'acabar, uns estiraments, pizza i birra, que han dit per aquí. Bueno, tothom preparat? Sí? Tu com esteu? Podeu dir alguna coseta, Recordeu, si esteu bé, doneu els cors. Així, veig que surten els cors, i sé que esteu bé. Pepi, estàs morta? Ui, lo que te queda, Bueno, a suar, sí. A suarem bastant, ja ho veureu. A mi em dóna el sol aquí de costat. Sí? Em veieu bé, no? Entra una mica el sol de costat, però suposo que em veieu bé. Si hi ha alguna coseta o això, m'ho dieu, Us explico. Farem l'escalfament. Un escalfament intens, pum. Activaré comentaris. Farem el bloc 1, sèrie 1, sèrie 2, sèrie 3 i activaré comentaris. Agafarem aire i farem el bloc 2. Sèrie 3, sèrie 4, sèrie 5 i sèrie 6. Total, 6 sèries. La primera sèrie cada bloc a 30-15, la segona i la tercera a 20-10. No parlo més, sí? Ja m'ho he sentit prou. No, vamos. Tothom preparat? Trec comentaris i comencem l'escalfament. Aquí comença el hit del Xavi del divendres a les 7. ¿Nos vamos? Vinga. Comencem a donar energia, Que es noti que és divendres. Doble taló. Vinga, puja. No paris. Sigue. Un i un. Vinga. Bona energia. Aquests braços. Comença igual, estira. Vinga. Els dos. No paris. Sigue. 5, 4, 3, 2, ja no, un i un, Puja.
Vinga, amunt, amunt, amunt. No paris. Hop. Sigue, sigue. Vamos. Doble genoll. Hop. Vinga, vinga, vinga. Un escalfament intens, Un i un. Braç al mateix costat. Amunt. Escalfa, escalfa. Els dos braços. Sube, sube. No paris. Doble genoll. Amunt. Segueix. Atura. Talón. Hop. Va. Sigue. Més ràpid. Sigue. Obre, tanca. Sigue, sigue, sigue. Abraços. Hop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 10 més, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, cames obertes, enrere, hop, va, wow, atura cames, venga, sigue, sigue, rebota, rebota, més ràpid, més curt, més intens, atura, toca terra i amunt, hop, sigue, va, va, sigue, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 10 més, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, atura. Segona part de l'escalfament. Vinga, no paris. Segona part de l'escalfament. Com esteu? Esteu bé? Escalfem 4 minuts més. Sí? Mira, mira. Amplitud. No cal córrer. Hop. Ahí, ahí. Hop. Talons. Hop. Vamos. Anem a jugar una mica. Atura. Va, aplaudeix una mica. Sigue, sigue, sigue. Sigue, sigue, sigue. 3, 2, 1, talons. Activa't, activa't, activa't. Cascada de coordinació. Mira les meves cames. Va. No he començat el pip, Feu l'escalfament. Vinga, amb ganes. Sigue. Sigue.
Atura. Aquí. Recupera. Recupera. Doble genoll. Sigue. Amunt. Un i un. Aquí. Sigue. Amunt aquest genoll. Puja'l, puja'l. Que pugi. Sigue, sigue, sigue. Doble. Hop. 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 Escala de coordinació. Després ja més ràpid. Va. I ara, bàsic, endavant i endarrere. Sí? Un pas endavant, un pas endarrere. Sigue. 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 Uy, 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 uy. Recupera. Atura. Aplaudeix. Va. Aprofita. Recupera l'última part del campament. Sigue, sigue. No paris. Braços dalt. Aquí. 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 Se us acaba. Se us acaba. Més ràpid, sense salt de moment. Aquí acabem l'escalfament. I activo comentaris. Ens hidratem. I comencem la primera sèrie. Recorda, 1, 2, 3. Primer bloc, 1, 2, 3. Segon bloc. Sigue. Uy, uy, uy. Prepara't. 4, 3, 2, dorsal. Puja aquests braços. Uy, uy, uy. No, paris. Sigue. 4, 3, 2, 1. Stop. Molt bé. Què tal? Activo comentaris. Vull saber com esteu. Va, que són 40, Genial. Olé. Què? Com esteu? Ràpid, Ràpid. Ràpid. Com esteu? Sensacions després de l'escalfament. Què tal? Dieu alguna coseta, va? Ràpid, a tope. Així m'agrada. Molt bé. Anem a començar, sí? Anem a començar la part principal. 3 sèries. 1, 2, 3 i torno a connectar comentaris, ¿ok? Nos vamos, equipo. Primera sèrie. Sí? 8 exercicis. 1, 2, 3, 4 i tornem a repetir 1, 2, 3, 4. Primer exercici, fàcil. Jumping jacks, màxima intensitat. Recorda que tens l'opció de sense impacte. Sí o no? Nos vamos, a tope. Prepara't. Una, ja. Vull intensitat. Són 30 segons, recorda. Primera sèrie, cardio i la potència de cama. De 30 a 15. 30 segons de màxima intensitat. 15 segons recuperant. Va. Stop. Segon exercici. Squat, jump. Recorda, si no vols saltar, queda't a puntes.
Cap problema. 1, go! Va. Sigue. Què tal? Podem parlar ara, Sí, de moment podem parlar. D'aquí una estona. Ja ho veurem. Però ara sí. Vinga, així que em podeu contar què heu fet avui. Sí, el dia d'avui què tal? Divendres. Xavi, calla. Stop. Tercer exercici. Lunge. Amb salt. Si no vols saltar, tan fàcil com enrere. Ok? 3, 2, 1, ja! Va, correcte, important! Sí? Recorda que la primera sèrie és cardiovascular i de potència. La segona, treball de core i l'última de força. Sigue. Stop. Quart exercici, burpees. No cal tocar el pit al terra. Faig una planxa i pujo. Tres, dos, un, ja. Aquí i pujo. Sí? Cadascú marca el seu ritme. Jo marco el temps. I l'exercici. Tu la intensitat. Va. Sigue. Stop. Estàs a la meitat de la primera sèrie. Comencem. Exercici 5. Jumping. One, go! Recorda, opció B, igual de bona. Va. Sigue. Sigue. 3, 2, 1, stop. Squat jump. Com esteu? No veig els cors. 3, 2, 1, ja. Va. Ahí. Ahí. Va. Recorda, pots quedar-te a puntes, no tens impacte. Tres, dos, uno, stop. Va, exercici 7, lunge. Dos, uno, ya. Va. Ahí. Sigue. Correcte, recorda. Braç a la contrària. Si vols els braços de la cama al davant, tu tries. Com vagis millor. Tres, dos, uno, stop. Burpees. Exercici 8. Últim exercici de la primera sèrie. 1, go!
sèrie. Segona sèrie, treball de core. Anem a terra. Primer exercici. Crunch en C. Aquí. Recorda. Treballem a 20-10. Sí? Recupera. 3, 2, 1, go! Aquí, aquí. Qui vulgui, que no toqui el terra amb les cames. Una mica més d'intensitat. Vinga. Wow! Segon exercici. Press ground. 3, 2, 1, go! Va, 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 va. Vinga. Ahí. Sigue, sigue. Val. Tercer exercici. Cames dalt. Pugi i baixi 90 graus. 3, 2, 1, go! Quan pugis, treu l'aire. Val. Últim exercici, extensió d'aquí. Aquí. Sí? 3, 2, 1, go! Vinga. Stop. Tornem a començar la sèrie, sí? Exercici 1, crunch en C. Prepara't. 3, 2, 1, go! Val! Oh! Prepara't, cross crown! 1, go! Vinga, dona ritme. Va! Oh! Recorda, 90 graus. Puja i baixa. 3, 2, 1, go! Va. Sigue. Va. Stop. Últim exercici, segona sèrie. Puja. 3, 2, 1, go! Stop. Val. Molt bé. Tercera sèrie. Sí? Comencem per push-ups. Treballem a 20-10. Sí? Tothom aquí. Unes push-ups, recorda. Pots posar els genolls al terra si vols. Com es feu? Que estic sol. Vamos. Vinga, va. Flexions. Prepara't. 2,
1, go! Va, 20 segons. Vinga! Sigue! Val! Agafa les manuelles! Obertures! 3, 2, 1, ja! Va! 180 graus i baixo! Correcte! ¡Vamos! Sigue. Va. 2, 1, stop. Tercer exercici. Aquí. 3, 2, 1, ja. Va. Dona ritme. Sigue. Sigue. 3, 2, 1, stop. Posa't de genolls. Alça braços. Aquí. 3, 2, 1, ja. Va. Sigue. Vamos. Tanca els colzes. No em vagis d'aquí, 3, 2, 1, stop. Val. Recupera. Exercici 5. Comencem amb push-ups un altre cop. 3, 2, 1, ja. Va. Sigue. Stop. Val. Anem amunt. 3 exercicis. I descansarem un minut. Elevacions laterals. 1, go. A treballar deltoides. Sigue. Això no vull, aquí. Alça el colze. Alça el deltoides. 2, 1, stop. Recorre bíceps amb genoll. 3, 2, 1, ja. Va. Sigue. Uy. Va. Venga, vamos. Sigue. Va, que va genial. Stop. Anem al terra. L'últim exercici de força. Extensions. 2, 1, go. Va, dona intensitat. Recorda que no descanses. Sigue. Stop. Molt bé. Què tal? Com esteu? Tothom bé? Sí? Tipus comentaris. Què tal? Com esteu tothom? Què tal? Equipo? Important. Estàs a la meitat de la part principal. Ahí va, no hem acabat. Hem fet sèrie 1, 2, 3. Recuperes, agafes aire i tornem. Sèrie 1, 2, 3. Ok? Sí, recorda que la primera sèrie és a 30-15. La segona i la tercera a 20-10. Se ha escapado una pues. Qué buena.
Bueno, tothom que està esgotada, però bé, tornem, recupera, agafa aire i traiem. Som-hi? Segon bloc, sí? 3 sèries iguales, sèrie 1, sèrie 2 i sèrie 3. Sí? Així que res. Canvio la música i comencem. Tenim una sorpresa que no us he dit al Xavi. És el que tiene. Aquestes sèries són inverses. Començarem per la sèrie que hem acabat. Sí, per la força, passem a core. I l'última sèrie serà de cardio a 30-15. Així que el bo es queda pel final. Tornem a treballar força. Equipo, 3 comentaris i anem al terra. Comencem igual que hem acabat. Push-ups, sí? Les 3 core i l'última cardio. Prepara't. ¿Sí? ¿Nos vamos? ¡Go! Va. Vull congestió màxima dels grups musculars. Vale. Anem amunt. Deltoides, cobertures. 3, 2, 1, ja. Venga, va. Sigue. No paris. Venga, venga, venga. No paris. Wow, val. Bíceps, recorda, amb genoll. Oh! Va, va, va. Sigue. Stop. Anem al terra. Puja. Vamos. 1, go. Sigue. Sigue. Val. Tornem a començar. Push-ups. Go. Venga, venga. Wow. Vamos, me gustaba que esta última, Va. 2, 1, go. Venga, sigue, sigue. Va. Va, París. Sigue. Va, recorda. Bíceps, amb genoll. Sí? 2, 1, ja. Venga. Venga. Sigue. Stop. Últim exercici de la sèrie número 4. Queden 2. Tríceps. 1, go. Sigue, sigue.
Vinga. Venga, molt bé. Seguimos. Equipo, serie número 5. Treballa fora. Anem al terra. Sí? Recorre, treballa fora. Anem al terra. Primer exercici. Grans amb C. A 20-10. Sí? Preparats? Tothom bé? Tothom bé, sí o no? Uy, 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 que no veig a ningú, Prepara't. 2, 1, go! Vinga, recorda, trans amb C, qui vulgui que toqui amb les cames al terra, qui no, que no toqui. Va, va, sigue. Stop! Recorda, cross crown, colze, genoll contrari. 3, 2, 1, ja! Va, va, sigue, sigue, sigue. Oh! Stop! El tercer exercici, 90 graus, puja i baixa. 3, 2, 1, ja! Vinga! Exercici 4, extensió total. Sí? 3, 2, 1, ja! Vinga! Sigue, sigue! Wow! Wow! Per la meitat de la sèrie número 5. Primer exercici, crans en C. 3, 2, 1, ja! Vinga, vinga! Stop! Colze, genoll contrari. Oh! 3, 2, 1, ja! Sigue, sigue! Oh! 3, 2, 1, stop! Uah, 2 exercicis, ja acabem la sèrie 5. Cames dalt. Mans darrere. 3, 2, 1, go! Treu l'aire quan pugis. Stop! Últim exercici. Extensió total. 5, 3, 2, 1, go! Vinga, vinga! Wow! Molt bé! Anem amunt! Última sèrie! Última sèrie! Com toca el sol!
A 30-15. Em veieu bé, no? Sí? Aquí millor. Primer exercici, jumping jacks. Aquí s'acaba. 8 exercicis. 30 segons de treball. 15 de recuperació, equipo. Prepara't. Two, one, jumping jacks. Va, l'últim esforç. Que això s'acaba. Ja anem a estirar. Sigue. Tres, dos, uno, stop. Segon exercici, squat jump. Sí? Em veieu bé? Ve l'ajudar al costat, sento. 2, 1, mou. Recorda, qui vulgui que es quedi a puntes. Venga, vamos. Sigue. Val. Tercer exercici. Que no em veieu. M'apropo aquí. Aquí millor. Lunge en salt. Sí? 1, go. Aquí. Vamos. Vamos. Sigue. Podríem moure la càmera, Entrava el som de costat. Sigue, sigue. Stop. Què tal? Burpees. Sí, tinc espai, sí. Ja el tenim, 3, 2, 1, ja. Va. Va. Sigue. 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 Quatre exercicis. Jumping jacks. One, go. Els últims 4 exercicis. Ja acabo la classe. Sigue. Va. Va. Stop. Com esteu? Donaré els cors. Squat jump. Ahí, ahí. 1, move. Va. Whoa, stop. Lunge. One, go. Va.
Va! Vinga. Aquest i els burpees. I ho deixem aquí. 45 minuts de molt bon treball. Stop. Burpees. Y acabo. ¿Sí o no? Muerte. One. Go. Sigue. Sigue. Stop. Hidrata't. I recupera. Molt bé. Anem a estirar. Agafa aire. Molt bé, equipo. No he marxat, S'ha buscat ampolla. Activo comentaris. Què tal? Com esteu? Com esteu? Jo mort. Anem a estirar. Vinga. Genial. Vinga, estira quadríceps. Sí, estan tots al YouTube. Totes les classes, o la gran majoria, les pugem al YouTube, si no les treuen. Què tal? Vinga, canvi de cama. Molt bona classe. Molt bé. Perdoneu pel canvi d'ubicació de la càmera, de mòbil en aquest cas, però reflexava molt. Molt bé, solta cames. Molt bé. Bueno, tiro. Bueno, ho tenim. Una birra. Mira com la pizza. Canvi. Recordeu, demà, diumenge, Matías, claror a casa. Amb mi, tornem a veure, solta cames, el dimecres, a les 6. Dimecres a les 6 de la tarda. Vinga, puja suau. M'arribes a l'homes enrere. I ara sí, agafa aire. El traiem. I l'última, torna a agafar aire. I treu l'aire molt a poc. I ara sí, agafa aire, aguanta la respiració dalt. Arqueix el teu cos endarrere. Agafa aire, estira tot el recte abdominal. I ara treu l'aire endavant. Baixo fins avall. I suau. Pujo amunt, esquena rodona. Quan arribis a l'ombre enrere, i com sempre, estira un braç, estira l'altre. I aplaudeix el gran treball que has fet. Molt bé. Gràcies, Susana. Gràcies, Xevi. Bon cap de setmana a tots. Bon cap de setmana, Laura. Moltes gràcies, Pati. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Bueno, ens veiem. Si voleu amb mi el dimecres. Si no, recordeu demà. Teniu classes a Claror a casa. Així que res. Adeu, petonets. I fins la propera. Bon fin de... Merci a tothom.